Bona tarda a tothom. Us donem la benvinguda a la jornada Les dones estem en minoria. Analitzem les causes i proposem solucions. I us informem que l'acte començarà en 5 minuts. Moltes gràcies. Hola, benvinguts i benvingudes a la jornada Les dones estem en minoria. Analitzem les causes i proposem solucions, on analitzarem la poca presència de les dones en professions científiques, tecnològiques i enginyeries. Detectarem com es perpetuen els estereotips de gènere que limiten les vocacions i futures professions STEM i donarem eines per educar en igualtat. L'activitat ha estat organitzada per l'Institut Català de les Dones, a Girona, del Departament d'Igualtat i Feminismes i està emmarcada dins la Setmana de la Dona i la Nena en la Ciència. Demà, dia 11 de febrer, és el Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència. Gràcies a tothom. Estem molt contentes per l'alta participació d'aquest webinar i desitgem que l'aprofiteu molt. Ara sí, dono pas a la senyora Meritxell Benedí Altés, presidenta de l'Institut Català de les Dones. Bona tarda i benvingudes en aquesta jornada de Les dones estem en minoria, que organitzem a l'Institut Català de les Dones en el marc de la Setmana de la Dona i la Nena en la Ciència. I és possible que encara algú es pregunti per què és necessari commemorar un dia i una setmana en el que reivindiquem la presència de les dones i les nenes a la ciència i en aquest cas a les STEM. Perquè pensem que el coneixement científic, la ciència, la universitat, l'acadèmia és neutre, no? És a dir, que no hi ha els rols de gènere no es porten a les activitats científiques tecnològiques i que, per tant, no és necessari reivindicar la presència de les dones i les nenes a la ciència, ni tan sols reivindicar la perspectiva de gènere feminista. I això ara en parlarem, i per això la Sílvia Pladevall, l'enginyera, farà aquesta xerrada. És absolutament necessari, perquè sabem, i això ho sabem gràcies a la producció científica de les dones que han estat en diferents camps treballant des d'una perspectiva feminista i des d'una perspectiva de gènere, com per exemple la sociologia, la politologia, la història, la filosofia, la química, la física, les matemàtiques, les enginyeries. Sabem, perquè ja fa gairebé 40 anys o més que tenim corpus acadèmic que està analitzant aquestes desigualtats en diferents àmbits, que aquestes desigualtats es produeixen i que la producció científica i que la producció científico-tecnològica té un enorme biaix de gènere. Primer, perquè les dones no hi som, perquè hi ha el que coneixem com a segmentació horitzontal i com a segmentació vertical, i això fa que les dones no estiguem en els àmbits de poder i d'autoritat de les ciències i les tecnologies, malgrat que som el 55%, per exemple, de dones a les universitats, només un 28% de dones són investigadores i un 35% de dones són alumnes de carreres STEM, encara no hi som prou perquè no hi som en determinats àmbits, continuem tenint més pes en determinades carreres o determinats àmbits de coneixement, aquelles vinculades a les cures, i a més, perquè no hi som en els àmbits d'autoritat. La majoria de les dones o la majoria de càtedres no estan ocupades per homes, la majoria de deganats no estan ocupats per homes, la majoria de rectorats no estan ocupats per homes, la producció científica, articles, direccions de grup de recerca no estan ocupats per dones, i això té a veure amb el pes del biaix de gènere i de les desigualtats de gènere que continuem vivint a la nostra societat. Perquè vivim en una societat en la que ens pensem
que hem assolit la igualtat i aquesta igualtat és formal, però no és una igualtat d'oportunitats i no és una igualtat real. Per tant, sabem que hi ha biaixos en l'àmbit científic i tecnològic, que les dones no hi som, participem menys, perquè som menys alumnes, som menys catedràtiques i publiquem menys. I sabem, a més, que som menys perquè simbòlicament no se'ns empeny col·lectivament a ocupar determinades formacions i determinades carreres. També sabem que no hi ha coneixement de qualitat, no hi ha producció científica ni acadèmica de qualitat que no incorpori la perspectiva de gènere feminista. Perquè la perspectiva de gènere hi és, el gènere no el deixem a la porta de casa, la perspectiva de gènere hi és, però és una perspectiva de gènere masculina i, si voleu, o masclista i, si voleu, masculina, però masculina hegemònica des d'una perspectiva masclista. Allò que pensem, allò que analitzem, allò que treballem des de tots els àmbits es fa des d'una perspectiva masclista. I si no incorporem la perspectiva de gènere, la perspectiva de gènere feminista, la producció que fem no és una producció de qualitat. I no produïm no només producció científica i acadèmica, sinó també producció tecnològica. No és de qualitat. Deixa fora a la meitat de la població perquè s'adreça només a les necessitats o a resoldre les necessitats de la meitat de la població i no només pel que fa a les dones, sinó també pel que fa, per exemple, a les persones racialitzades, a les persones amb discapacitats, a les persones amb orientació sexual o identitat de gènere que no és l'hegemònica, etc. Tenim més exemples d'aquestes desigualtats, com per exemple els Premis Nobel. En els Premis Nobel de les categories de Física, Química i Medicina, des de la instauració dels Premis Nobel, només 17 dones han guanyat aquests premis contra 572 homes. Per tant, aquí continuem veient aquest biaix de gènere, aquesta segmentació, aquesta diferència entre l'accés de les dones a determinades professions i l'accés de les dones a determinats espais d'autoritat i de poder en determinades professions. Sabem també que avaluem diferent en funció de si som nens o nenes a l'escola i si som homes i dones, per exemple, a l'hora d'accedir a determinats recursos, a determinades beques o a determinats premis. Quan es fan anàlisis cecs, sempre es dona major puntuació als nois, als homes, que no pas a les nenes o a les dones. I aquí també, insisteixo, hi ha prou evidència empírica que ho demostra. Per això és absolutament necessari continuar incidint, no només avui, no només aquesta setmana, sinó cada dia, en polítiques que trenquin aquests biaixos i en polítiques que no només facin que les noies s'acostin a les STEM i que, per tant, la gran producció científica i el salt tecnològic que es faci en els propers anys en l'àmbit de les TIC i d'aquesta gran revolució que estem vivint fins ara es faci sense biaix, sinó que, a més, també necessitem que els homes se sentin interpel·lats pels treballs de cures, per les professions vinculades a les cures i reequilibrem aquests pesos que ara generen aquests biaixos. Les dones, per mandat cultural, no només se'ns allunya de les STEM, sinó que, a més, se'ns obliga, se'ns qüestiona si no estem vinculades a la cura de la família, a la cura del nostre entorn, a la cura de la nostra casa. Els homes no estan penalitzats si no ho fan, i al contrari, si ho fan, se'ls felicita per una de les qüestions que per nosaltres és una obvietat, tenir cura. Per tant, aquestes setmanes i aquests dies en els que reivindiquem incorporar la perspectiva de gènere, incorporar la perspectiva feminista en les STEM, incorporar més dones en les STEM perquè quan es faci aquesta producció científica i tecnològica es faci trencant els biaixos que ara es produeixen, necessitem que també els homes se sentin interpel·lats per acostar-se a les professions vinculades a les cures. Tenim el mandat internacional de l'Agenda 2030 de Nacions Unides que ens mandata assolir la igualtat de gènere i que, a més, ens indica que és una enorme pèrdua de qualitat i de talent que la meitat de la població no tinguem el mateix accés als mateixos recursos que els homes. I, a més, a Catalunya tenim un mandat legal, normatiu, la Llei 17/2015,
que ens obliga a assolir la igualtat entre homes i dones en tots els aspectes de la nostra vida, no només en l'àmbit de la representació política, sinó també en l'àmbit empresarial, en l'àmbit acadèmic, en l'àmbit universitari. I, a més, tenim un mandat polític, és a dir, aquesta és la legislatura de la transformació feminista. Per això, des del govern s'ha creat una Conselleria d'Igualtat i Feminismes per situar al mateix rang polític i al mateix rang simbòlic les polítiques feministes i les polítiques d'igualtat que les altres polítiques, les polítiques de salut, les polítiques educatives, les polítiques culturals o les polítiques econòmiques. I aquest és el nostre objectiu, fer activitats com la d'avui, però no només la que fem ara, aquesta tarda, sinó activitats que vindran en les properes setmanes, en els propers mesos, per poder assolir la igualtat entre homes i dones a tots els àmbits i incorporar la perspectiva de gènere també a les STEM. Necessitem més dones, perquè, com bé diu el títol d'aquesta jornada, les dones estem en minoria i, per tant, necessitem saber les causes estructurals d'aquestes desigualtats i buscar col·lectivament entre totes solucions per abordar-les. No m'extenc més perquè, ja ho he dit al principi, l'interès d'avui és sentir la Sílvia Pladevall i, per tant, moltíssimes gràcies. Perdoneu, la Sílvia Planelles. Per tant, moltíssimes gràcies, Sílvia, per voler participar. I et dono la paraula. Moltíssimes gràcies, Sílvia. Gràcies a totes. Merci, Meritxell. Doncs sí, Sílvia, si vols anar encenent la càmera, jo us presento a la Sílvia Planella Oriol, que és fundadora i directora de l'Associació Enginyera. Enginyera és una entitat social sense ànim de lucre que té com a objectius la promoció de la igualtat i la coeducació, el foment del talent i la divulgació de les disciplines STEAM: ciència, tecnologia, enginyeria, arquitectura, art i matemàtiques, tancant amb els estereotips de gènere i altres discriminacions. Segurament la Sílvia us presentarà la seva web, on podreu trobar tota la informació de les activitats, els projectes que estan portant a terme. I res, Sílvia, que és un plaer tenir-te avui aquí. Aprofito abans per dir que al final de la conferència hi haurà un espai obert per respondre dubtes i preguntes que hagin pogut anar sorgint. Us convido a escriure-les al xat i les anirem recollint per al final resoldre-les. Gràcies a tothom per ser-hi i endavant, Sílvia, quan vulguis. Molt bé, perfecte. Bé, gràcies a vosaltres des de l'Institut Català de les Dones i el Departament d'Igualtat i Feminismes per convidar-nos, Enginyera. Com has dit, Anna, doncs nosaltres vam néixer amb aquest clar objectiu, no? Vam començar... Bé, l'origen va ser, jo de formació soc enginyera tècnica mecànica i arquitecta tècnica, i al llarg de la meva vida universitària i després laboral m'he trobat, he viscut una sèrie de discriminacions per ser dona. Llavors, quan vaig ser mare, soc mare de 2 nens i una nena, això em va remoure, no? I aquest instint de mare de protecció vaig pensar, haig de fer alguna cosa per intentar que la meva filla sigui quina sigui la seva elecció del que vulgui fer en el seu futur, almenys si vol triar el mateix que jo, que no tingui els mateixos problemes. Però no només per ella, sinó també ho vaig fer per als meus fills, els meus 2 fills, que és clau, perquè podem apoderar les dones, ara en parlarem, de totes aquestes causes que fan aquesta poca presència femenina en les dones STEM, però cal anar acompanyada dels homes. Jo, quan vaig als instituts, quan vaig a les escoles, sempre els dic als nens, sereu potser pares, sereu potser companys, mestres, professors. Llavors, cal anar acompanyats, cal anar acompanyades i acompanyats cap a aquest procés, que tothom sigui part activa cap a aquest canvi. Llavors, bé, passo a presentar-vos, a compartir-vos la presentació que tinc preparada. Espero que l'estigueu veient. Com ha dit, tenim una pàgina web, unes xarxes socials on ens podeu trobar. Nosaltres vam començar, com us dic, a mi m'encanten els infants, fer activitats amb infants. Vaig tenir l'oportunitat a l'escola de les meves criatures de poder fer tallers d'enginyeria i arquitectura des de
pràcticament des de P3. I allà me'n vaig adonar que quan són tan petits i petites, la seva ment és verge, no tenen aquests estereotips que els marquen i els limiten. Llavors, va ser aquesta la guspira que em va fer engegar Enginyera i crear aquest projecte, ara farà 2 anys, amb la idea de fer activitats, de fer tallers molt divertits, de ciència, de tecnologia, d'enginyeria, d'arquitectura i de matemàtiques d'una manera divertida, lúdica, perquè els nens i les nenes quan acabin doncs diguin «Ostres, he fet ciència, m'ha encantat, vull més», que és amb aquests comentaris que realment ens fa créixer el projecte. Però jo soc la fundadora, en soc una part, però el projecte som moltes persones col·laboradores que anem sumant. És molt bonic perquè totes som persones que venim de disciplines diferents i això enriqueix moltíssim. En parlarem també d'aquest aprenentatge multidisciplinari. Llavors, cada una d'aquestes persones és molt important en el projecte. I com ha dit l'Anna, som un projecte social, però des de la professionalització. Oferim serveis professionals, però què vol dir que és social? En parlarem també, us en parlaré. Volem arribar a tots els infants, sense cap discriminació. I aquí dins de les discriminacions, evidentment, hi ha la cultural, la social i l'econòmica. Dit això, tot i que en un inici vam començar molt enfocades a l'infant, a fer aquestes activitats dirigides, aquests tallers, ens en vam adonar de seguida que si només actuàvem amb l'infant, amb aquell nen o nena, no podien tenir un bon impacte. Llavors, en parlarem també durant la ponència, durant la jornada. Cal que tothom sigui part activa, des de la família, però també des de l'educació, des dels equips docents. La Meritxell Benedín ha fet referència. Estem en aquesta agenda 2030, amb 17 objectius de desenvolupament sostenible, entre els quals Enginyera participa en 4, dels quals aquí en destaquem el 4 i el 5, que parlen de l'educació i parlen de la igualtat de gènere. Són vitals, són 2 objectius sostenibles que també són relacionats amb les STEM, L'educació són les assignatures pendents, proporcionar aquests coneixements, aquestes habilitats, aquestes actituds i conductes necessàries per crear societats inclusives i sostenibles. Però hi ha un apunt molt important que comentava també la Meritxell. Si deixem les nenes fora d'aquesta educació, és una pèrdua que constitueix una pèrdua per a tothom, La UNESCO ho defineix, l'educació és un dret fonamental, és un dret essencial per consolidar la pau i impulsar l'economia, el desenvolupament sostenible. Per tant, hem de garantir que aquesta educació inclusiva arribi a tothom. Us comentava, el projecte Enginyera és un projecte social. Com aconseguim arribar a tots aquests nens, nenes, trencant totes aquestes barreres que poden haver-hi? Doncs nosaltres sempre volem arribar a aquell nen, nena, a la família, que li fem una jornada o un suport de formació a un equip docent d'una manera gratuïta, per trencar aquestes barreres. Necessitem aquest suport de les administracions, d'empreses, que ens donin aquest suport per poder realitzar aquestes activitats. Llavors, aclarir una mica els conceptes. Estem parlant de les STEM. Moltes vegades la gent em pregunta què són les STEM, què són les STEAM, Hi ha una A aquí al mig, què significa tot això? Aquestes lletres són en anglès, donen resposta a la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques, però no només és això, fa referència a un canvi en l'educació d'aquestes disciplines. És el que anomenem l'educació STEM integrada. Hem de passar d'ensenyar cada una d'aquestes disciplines per separat a ensenyar-les íntegrament, a combinar-les
o alguna d'elles o fins i tot totes, en una classe, en una lliçó, en una unitat didàctica, de manera que sigui un enfocament, en parlarem també més endavant, un enfocament aplicat i multidisciplinari. Aquí recordo, per exemple, hi ha un projecte europeu en el qual Enginyera també ha participat, és un projecte europeu, el podeu consultar, es diu Choice, a més, ara també vam fer una formació per al professorat reconeguda des de la Generalitat, el Departament d'Educació, i aquí l'any passat vam fer la prova pilot i per posar-vos un exemple, perquè m'entengueu del que us estic explicant, doncs una unitat didàctica era relacionar la STEM amb l'art. Aquí vam fer un projecte de cocreació i vam realitzar un instrument musical que era un tumbòfon. Doncs aquí va ser genial, perquè vam treballar, vam construir-lo, per tant, tecnologia, vam haver de calcular quina longitud havia de tenir els tubs perquè sonés una música, que sonés una nota musical concreta. Vam haver de fer un munt de matemàtiques, vam entendre la biologia, com aquell so es transforma al nostre cervell i l'interpreta com a música física, perquè el so és una ona i vam explicar com funcionava aquesta ona. Vam estudiar el medi ambient perquè allò havia de costar, i economia, havia de costar pocs diners i utilitzar el màxim de material reciclat. Per tant, és un exemple de com vam treballar. Ara recentment vaig anar a l'institut i va ser fantàstic perquè tots els nois i noies se'n recordaven del que havien fet i de l'aprenentatge que havien fet. Doncs es tracta d'això, es tracta de mitjançant aquesta aplicabilitat, aquest resoldre coses reals, que és quan s'aprèn. I llavors, aquest dubte de què fa aquesta A aquí mig, doncs aquesta A significa d'art. Nosaltres també l'incorporem dins l'art, l'arquitectura, també fem tallers d'arquitectura, però aquesta A no només és d'art, de fer les coses boniques, sinó que també volem desenvolupar les habilitats artístiques, creatives, estem parlant d'innovació, estem parlant de motivar la curiositat dels infants. Jo sempre els dic que tot va unit, a ells els encanta molt els videojocs. Doncs jo sempre els dic que els videojocs són la unió de matemàtiques, però també de les audiovisuals, o els dissenyadors industrials, per exemple. Doncs són enginyeria, però també són art. Llavors, al final, totes les disciplines, totes les professions tenen diverses disciplines interrelacionades. I això també és molt important, que quan estan estudiant els diguem, és que estàs estudiant perquè el dia de demà pots dedicar-te a això, i això a vegades també falta que els hi expliquem. Molt bé, el títol ho diu, estem en minoria, però per què estem, la Meritxell ho comentava, per què fa falta que reivindiquem aquesta setmana de la nena i la dona en la ciència? Doncs perquè necessitem professionals STEM. Ara estic parlant en general, hi ha una demanda brutal, o sigui, hi ha molta més demanda que oferta. Ho hem vist ara amb la pandèmia, ens ha arribat com un tsunami i tots ens hem hagut de posar les piles amb la tecnologia. Doncs falta aquests professionals experts en aquestes matèries, com comentava la Meritxell també. Només un 35% de l'estudiantat, només un 35% són noies. Llavors, ens estem aquí perdent un munt d'oportunitats. Realment, les empreses també s'estan adonant que els hi falta tant de talent que, esclar, els hi falta la meitat també d'aquest possible talent. Per tant, hem d'anar cap aquí, hem d'anar a potenciar que les dones formin part també d'aquest món. Però més enllà d'això, que jo també us vull fer un apunt, perquè més enllà del fet que necessitem professionals, persones professionals STEM, també necessitem persones STEM. Totes hauríem de ser STEM, Què vol dir això? Dos objectius. Un és aquest. Necessitem aquestes persones amb qualificacions STEM, professionals, que aquesta bretxa que tenim s'equipari. També la baixa natalitat també ens va en contra. Llavors, però el segon objectiu també és crear una cultura innovadora a tots aquests nens, nenes que estan a les escoles i els hem d'ensenyar que, sigui quina sigui la seva professió, tinguin aquesta emprenedoria,
que puguin desenvolupar les habilitats, les competències relacionades amb la innovació. És molt important el que us deia, aquest aprenentatge STEM, no només per potenciar persones professionals STEM, sinó per aquesta cultura de l'aprenentatge STEM. D'acord? I en aquest punt a mi m'agrada molt una frase de la Rosalind Yalow, que va ser Premi Nobel de Fisiologia o Medicina l'any 77, i ens ho posa en evidència. El món no es pot permetre la pèrdua dels talents de la meitat de la seva població si volem resoldre els molts problemes que ens amenacen. Per tant, tenia tota la raó, és del que va avui la jornada, ho anirem veient. Dades per una mica reflectir tot aquest, estem dient aquestes dades, no? Poca presència. Anem-ho a veure. A mi m'agrada molt aquest estudi que va fer la Cambra de Comerç de Barcelona. Va dividir en 20 professions i a mi m'agrada molt també perquè parla de la formació professional, que a vegades és una gran oblidada i a més, cada vegada les formacions professionals hi ha més divergència. Cada vegada són professions més feminitzades, més masculinitzades. És a dir, que si a la formació universitària ja ens trobem una bretxa, aquesta és abismal quan parlem de la formació professional. Llavors, aquí, en aquestes 20 branques, s'analitzen 3 coses. S'analitzen les professions més demandades, en aquest cas, quines són? Informàtica, telecomunicacions, tecnologia, indústria, professions, arts, oficis. Estem parlant de les STEM aquí, Fixeu-vos-hi. I aquí, una altra vegada, les professions amb més sortida laboral, per tant, enginyeria, per exemple, a vegades vaig a fer xerrades de què significa l'enginyeria i de les moltes sortides que hi ha a l'enginyeria, perquè és una gran desconeguda també. Doncs tornem amb les mateixes, són amb les que tenen més sortida laboral. Però, a més, això els encanta, quan els explico això, quan vaig als instituts i els dic que és on guanyen més pasta, ja se'ls posen així els ulls com tomates i diuen, ostres, a veure, ara sí que t'escolto. Per tant, evidentment, també és allà on hi ha més demanda i, per tant, també on els salaris són més elevats. Quina és la conclusió de tot això? Doncs les STEM són disciplines de futur, d'acord? Són una necessitat i són les professions que hem d'apostar. Però ara anem a analitzar el tema del gènere. Sabem que som aproximadament el 50% de la població, però què passa? Anem a veure formacions professionals i universitat. Aquí surten les dades que us comentàvem, Hi ha una bretxa brutal. Ara anirem veient què és el que passa, però les dades són aquestes. Fins i tot hi ha enginyeries, aquí hi ha un 20%, però, per exemple, jo que estic a Girona, a la Universitat de Girona em va passar dades, hi ha enginyeria electrònica, enginyeria mecànica, que és la que vaig fer jo, estan en uns tant percents, estem parlant d'un 6, un 8% de noies. Per tant, són uns percentatges que no ens podem permetre. Aquí us ho comento, hi ha poques dones en les professions, no hi ha dones pràcticament, poques dones en les professions que precisament tenen més projecció de futur. I què passa? La Meritxell també ens ha fet un apunt a això. Avui, aquest matí, hem anat a una altra jornada que està organitzat també, molt interessant. En aquest cas parlaven de la relació amb la universitat i ens trobem també una bretxa, de la dona liderant. En investigació, segons l'Eurostat, que és l'Agència Europea d'Estadística, hi ha només, els investigadors, només hi ha un 30% que són dones. Per tant, aquí també estem en una bretxa. Tot i així, estem dins la Unió Europea en el 5è amb més paritat. Per tant, sempre encara hi ha molts països que estan molt pitjors que nosaltres, però, tot i així, evidentment, les dades ho diuen, tenim molta feina per endavant. Què més? Anem a l'empresa. Què passa amb l'empresa? Doncs mireu, hi ha només un 19% de les startups estan liderades per dones, tot i que, i m'agrada molt aquesta dada, la supervivència de les startups és el doble
les dones que el dels homes. Què vol dir això? Que les dones tenen una mortalitat, un fracàs de les startups d'un 36%. En canvi, els homes d'un 55%. Al tanto, què ens està dient això? Que a la dona li falta autoconfiança per creure que pot emprendre. Llavors, l'home s'hi tira i la dona ens ho pensem, necessitem confiar en nosaltres mateixes, no hem d'estar molt preparades o pensar que estem molt preparades per emprendre i liderar. Per tant, aquí tenim un altre problema, falta aquest apoderament, falta aquesta confiança. En parlarem també com ho podem enfocar des de la família i des dels equips educatius, d'acord? Perquè és molt important. Parlem del sostre de vidre. Avui m'ha agradat en la jornada que he anat al matí que em deien, ja és que no és un sostre de vidre, és un sostre d'uralita, deien, no? I m'ha agradat molt i ho recullo perquè és veritat, és tòxic, no? Vull dir, no ens deixa créixer, no? Hi ha moltes limitacions i hauríem també de canviar o deixar de parlar tant de conciliar, que també, sinó de corresponsabilitat, no? A mi sempre hi ha jo crec que ara estem nosaltres en la generació, i ho dic sempre, som la generació de les superwomans, no? Ens han dit que podem treballar, però que també, esclar, a nosaltres ens surt d'instint, hem de tenir cura, no? Llavors, això ens dona una pressió total a nosaltres. Jo ho veig en el meu dia a dia, observant altres mares que compartim a l'escola, amb amistats, doncs hi ha aquesta pressió a sobre que tenim, ho comentava també una ponent avui, no? Hem d'estar a la feina, però clar, també necessitem estar a casa, llavors això és difícil de compaginar, llavors això l'única solució és la corresponsabilitat en la família, que els homes, totes les parelles ens han d'ajudar en aquest aspecte. I una cosa molt important, des de quan passa això? Quin és aquest origen d'aquesta igualtat? Quan es produeix? Mireu, jo us ho he comentat abans, quan m'encanta quan vaig a fer tallers amb infants, nens i nenes petites, perquè és que no tenen tant aquesta contaminació estereotipada. Llavors, podríem dir, a més, vaig trobar aquesta i encara faltaria una a l'esquerra, que seria una dona embarassada, perquè ja quan una dona està embarassada ja estem condicionant aquella persona. Què fem? Doncs a un nen, si serà nen, li comprem un tipus de vestimenta o ja ens esperem que serà que li agradarà l'esport, no? En canvi, a una nena li comprarem, fins i tot m'agrada quan vas a comprar un body i et diuen de nen o de nena, ostres, si són iguals, no? No, és que aquests són roses, aquests són blaus. I estem condicionant que si els colors, les joguines, encara veiem moltes desigualtats en les joguines, en els esports. Cal canviar tot això i trencar, fer aquesta autocrítica, perquè jo sempre ho dic, jo que estic en aquest entorn, fins i tot em falta molta formació i mirar-me a mi de dir, com a mare ho estic fent bé? Ostres, no, perquè ara he comentat això, he comentat l'altre. Per tant, és aquesta mirada de totes, dins de la nostra posició, sigui quina sigui, com a persones educadores, dins la família, el que sigui, segur que podem canviar. Hi ha moltes coses que ens costaran perquè tenim aquests estereotips inculcats que han anat passant de generació en generació. Em fa gràcia un exemple de coses que podem que m'he trobat jo com a mare. La meva filla és líder, no? Això no és ni bo ni dolent, és simplement una habilitat o una condició que es té. I això ho sentia jo quan la meva filla anava a la llar d'infants, quan un nen era líder, deia, ostres, és que és líder, I a la meva filla li deien, ostres, que és tan mandona. Per tant, clar, els nens, nenes, des de la llar d'infants, que a més veuen que només qui els cuida són dones, perquè les llars d'infants, el que dèiem, la formació professional està molt feminitzada, se'ns etiqueta com les que hem de tenir cura, doncs ja veuen que qui els cuida són dones. I aquests comentaris, que també estem condicionant, com us deia, ja des de dins la panxa. Però la pregunta ara ve, la pregunta del millor.
atenció, hi ha raons biològiques. Jo he sentit, he vist llibres fins i tot que parlen del cervell femení, el cervell masculí, que tenim una part nosaltres més desenvolupada, els homes una altra. Bé, hi ha investigacions que han estudiat els factors biològics, l'estructura cerebral, la neurociència, fins i tot les hormones, i han demostrat que, evidentment, no demostra que hi hagi una causa del gènere en les aptituds innates. En canvi, el que sí que han demostrat aquests estudis és que tot depèn de la plasticitat neuronal. Què vol dir això? Vol dir que el cervell es pot exercitar, el cervell s'ha d'educar. Us posaré un exemple que és molt fàcil. Jo, quan estudiava enginyeria i em van fer el primer passejament i que havia de traduir tota una màquina que era 3D amb perfil planta alçat, primera vegada vaig flipar. No sabia ni com començar, perquè és aquesta capacitat d'entendre l'espaial, i ho vaig aprendre, vaig adquirir, i ara m'encanta i tinc una facilitat per oferir ara mateix. Per tant, això és una habilitat que s'aprèn. Tot és un entrenament, però no depèn del gènere. Llavors, aquí és on ens hem de centrar. Ens hem de centrar en donar aquestes oportunitats per igual, confiar que totes hi podem arribar i que, sobretot, no posar limitacions, i menys encara de gènere. Fins i tot me'n recordo, ara em ve al cap, quan vaig començar a idear el projecte d'enginyera, amb tota la meva il·lusió ho compartia amb companys de professió i em deien, ui, no te n'en sortiràs pas, perquè esclar, és que les dones ho porteu a la sang, això, i és que a les dones no us agrada l'enginyeria. I jo pensava, m'ho estàs dient a mi? M'ho estàs dient a mi que he fet enginyeria? És que no m'ho puc ni creure, és com... I per què et penses que he triat jo això, no? I això m'ho vaig repetir moltíssim. M'ho vaig sentir, jo estudiava enginyeria i em preguntava, nena, què fas aquí estudiant això? Vols dir que saps on estàs? I pensava, mare meva, però per què no li preguntes al meu company, que s'ha posat aquí perquè no sabia què fer? Llavors, i també hi ha una altra cosa, que justament me'n recordo compartir reflexions amb un home, que ell va estudiar jardí d'infància, l'educació infantil, i em deia que estava en una llar d'infants i les mares i els pares li feien fotos i el valoraven com, ostres, és que si està aquí és que té vocació, no? En canvi, quan una dona està en un entorn masculinitzat, es posa en dubte la seva vocació, no? Fins i tot, en plan, si estàs al cas d'on t'estàs posant, no? Llavors, que això era una de les coses que a mi em copsaven moltíssim, no? I jo us dic que era recurrent fins que ja em vaig fer més gran i ja passava fins i tot de contestar. Doncs un cop analitzat que no hi ha raons fisiològiques que ens diferencien, què passa? Doncs, evidentment, hi ha altres factors inserits tant en els processos de sociabilització com d'aprenentatge. I això fa que siguin aspectes socials, culturals, de gènere, que influeixen en com les nenes i els nens són criats, com aprenen i com interactuen amb la família, amb les amistats, amb el professorat i fins i tot amb la comunitat, amb la societat en general. I tots aquests factors són els que conformen la seva identitat, les creences, les conductes i les seves eleccions. I aquí estem parlant del biaix d'autoselecció. I vaig als instituts i els pregunto, penseu que hi ha alguna causa? I els nens, que són els que primers contesten, em diuen, perquè no els hi agrada, no? I jo dic, que fàcil, no?, contestar això. Però clar, és que és molt complicat per una dona. Anem a veure, no? Anem a veure tots aquests aspectes, no?, que són la causa del per què la dona no tria aquestes disciplines. La capacitat econòmica és superimportant i és una de les que hem de combatre, principalment això, no? Hem de ser capaços de fer activitats per igual a escola, quin sigui la seva situació socioeconòmica i cultural. Llavors, hi ha un informe de la Generalitat
de la consultora Everis, que va concloure que, en parlarem també, un 45% dels joves no es veuen capaços de cursar uns estudis STEM, però només un 24% dels alumnes amb baix nivell sociocultural opta per aquesta opció. I d'això és un 20% si estem parlant de noies. Per tant, això és una limitació que s'ha de trencar. I també el que en parlem de cultura nerd. Estem relacionant que les STEM són dificilíssimes. I aquí és una pauta per a totes aquestes persones que esteu a les escoles, als instituts, doncs no cal barrejar el currículum acadèmic d'un estudiant amb quin és el seu possible futur. No cal ser brillant, no cal treure excel·lents per poder fer una enginyeria. Jo sempre els dic als instituts que traieu excel·lents, fantàstic, perquè a més us donaran beques, però els que no en traieu d'excel·lents podeu aconseguir-ho igualment. Això sí els hi dic, colzes, esforç, però si és el que voleu, ho aconseguireu. No us poseu límits abans d'hora i també trencar la por al fracàs. Hi ha una por al fracàs brutal. Ostres, és que no sé si puc, tu, per si de cas, faig una cosa més fàcil encara que potser, o que diuen que és més fàcil, que així potser no m'equivoco. Jo els dic, equivoqueu-vos. És que la ciència és equivocar-se, no? No passa res. Estem a la joventut, és que us fem decidir una cosa molt difícil, us fem escollir en pocs anys el que sereu la resta de la vostra vida adulta, no? Per tant, no passa res. Si escolliu una carrera, una formació professional que després no és el que us pensàveu o que pel que sigui no aproveu, no passa res, es canvia, d'acord? Cal trencar aquesta por al fracàs i cal que des de casa les famílies i dels equips directius no s'enfoqui tant en l'estudiantat cap a una professió o cap a una altra o cap a una carrera o cap a una formació professional en funció de si treu bones notes o no. Mirem les habilitats, mirem els interessos, mirem les capacitats. Una persona, si vol, pot aconseguir molt. Què més? Una altra, n'hem parlat abans, aquesta escassa autoconfiança. Hi ha una investigació que va estar publicada a la revista Science, que és brutal. Va concloure que les nenes, als 6 anys, estem parlant de primer de primària, quan comença l'educació obligatòria, ja es consideren menys brillants que els nens. Atenció, als 6 anys. Hi ha nens i nenes que comencen l'educació a aquestes edats. Per tant, tenim una feina a fer. És el que us deia. Ja hem de començar a no condicionar-los quan estan a la panxa. Llavors, no pot ser... I això m'hi trobo a les escoles. Faig preguntes i les nenes... A les escoles les nenes participen més. I és curiós perquè com més va fent-se gran la nena, més va perdent aquesta confiança. Per què? Perquè pesen sobre ella cada vegada més tots aquests estereotips, d'acord? Llavors, hem d'anar trencant tot això i hem de generar aquest ambient, aquesta autoconfiança a les noies, apoderar-les, però també el que us deia al principi, els nois també, perquè si apoderem a les noies i aconseguim que, molt bé, vinga, una noia està estudiant enginyeria o està estudiant física, però després, com em va passar a mi, arribes a una entrevista i et comencen a dir que si quan vols tenir fills amb 25 anys o que fins i tot em van preguntar que si potser era massa prima per fer la feina, a veure, perdona, o sigui, no. Llavors, els nens d'ara, que seran els homes del futur, també cal que des de la seva posició, com us he comentat abans, i si han d'estar a l'empresa, evidentment, apostin pel talent femení. I totes aquestes limitacions que tenim en el món empresarial s'han de trencar. Us explico una anècdota que em fa molta gràcia. Apple va fer un smartwatch, un dispositiu que detectava tota mena d'indicadors biològics. Però qui el van dissenyar? Perquè, esclar, la majoria d'informàtics són homes, no? Doncs homes, ho van dissenyar homes. Es van oblidar una cosa, es van oblidar de la regla. I, per tant, les dones no van comprar aquest rellotge.
Llavors van incorporar en el seu equip dones i van incorporar aquest indicador biològic. I ara les dones són les màximes consumidores d'aquest rellotge. Per tant, què els hi passa a les empreses? S'estan adonant que cal tenir diversitat, cal tenir equips al màxim heterogenis possible, tant en temes d'edats, en temes de gènere, de races, de cultura, com més. Això, recordo una conversa amb un director d'una multinacional, deia abans, tot érem a l'equip directiu homes de 50 anys, enginyers, tots érem iguals. En una hora ho tenien decidit i va dir prou. Va incorporar dones, va incorporar la pluralitat en el seu equip. Diu, ara a vegades ens estem 4 o 5 hores, però som una millor empresa, estem innovant, estem discutint, estem trobant les millors solucions. D'això es tracta. Què més? Ara anem a la societat, no? Aquesta societat patriarcal, no? Comencem amb l'etnocentrisme. Venim que l'home ha estat al centre del món durant molts anys, no? Fins i tot ho podem veure en la medicina. Els símptomes d'un atac de cor sempre els hem vist, no? Doncs, el pit, no sé què. Es veu que la dona té uns altres símptomes completament diferents i encara no els sabem, perquè encara no se'n parlen. El patriarcat també, no? Aquest lideratge de l'home que s'ha anat ampliant, no només a dins la seva família, sinó també mitjançant el control fins i tot de la sexualitat de les dones, aquesta opressió que estem dient a la seva vida laboral, a la seva vida domèstica. N'hem parlat també de les condicions segons el gènere, des que naixem ja ens condicionen que si els nens això, que si les nenes allò. Bé, el masclisme, no? El masclisme en forma explícita, però també el micromasclisme. I aquest és això, dins aquest iceberg, l'anomenat masclisme difícil de detectar, però que hi és i fa molt de mal. Un dia em vaig proposar ser crítica, ser reactiva contra aquests micromasclismes. I ho faig quan m'envien fotos per WhatsApp o vídeos d'aquests acudits que fan riure però que són masclistes, a vegades ho retorno i dic, t'agradaria que aquest vídeo on aquesta dona li surt la teta i fa gràcia perquè fos la teva filla? Perquè ella no ho sap que l'han gravat i l'està veient mig món. Ostres, he tingut reaccions. Ostres, gràcies Sílvia, no m'ho havia plantejat d'aquesta manera. Doncs siguem reactius, des del dia a dia, d'aquests petits gestos podem anar combatent, i aquests petits canvis generaran en el futur un gran canvi. El sexisme, que moltes vegades també en parlem, valorem les dones per al seu aspecte físic, ho veiem constantment a la televisió, les dones han d'estar estupendíssimes, s'han de tenyir, han de ser primes, guapes, en canvi els presentadors doncs no passa res, que siguin com siguin, simplement ja donem, són bons professionals, però la dona ha de ser bona professional i està estupenda. Llavors, des de tots els àmbits, des dels àmbits més públics fins als més privats, des de l'educació, la política, passant per la família, passant per la feina, estem educats amb el sexisme. És el que us deia, ens han educat, ens han perpetuat generació en generació i ens costarà, però hem de ser reactives, totes les persones. Què podem fer? Això que en parlàvem, doncs des del nostre àmbit actuar. Si hem de comprar una joguina per un aniversari que el nostre fill-filla va, doncs, a veure, és condicionat? Què li estic regalant? És sexista? Està sexuat? O la cosificació també de les dones? Al tanto, escoltem músiques que són masclistes i fem com si res, doncs no, parlem-ne amb les nostres criatures. Intentem el llenguatge que sigui inclusiu quan ens dirigim des d'una empresa, des d'una administració, que sigui inclusiu també. Hi ha moltes petites accions que podem fer al dia a dia. Hi ha un altre aspecte, la Meritxell també n'ha fet referència al principi. Sempre ho dic, nosaltres a Enginyera sempre garantim que el 50% de les activitats que fem hi ha d'haver sempre dones. Com a mínim un 50% de dones, sempre són més. Però les nenes, els nens,
han de veure que som presents, que estem allà, que existim. Però clar, és que aquesta falta de referents ens ve d'anys i anys i anys, com deia la Meritxell. La presència de dones que han guanyat els Premis Nobel és ínfima. Mireu, estem parlant 2, 7, 4, 12, és molt minoritari. Això ens ha acompanyat al llarg de la història. Però què passa actualment? Doncs veiem en els llibres de text només un 7%, hi ha un estudi que es va fer dels llibres de text de secundària de l'ESO, només un 7,5% de tots els referents. Es van estudiar 115 llibres de 19 assignatures diferents, parlant de 5.527 persones, només un 7,5% eren dones. Per tant, hem de recuperar, hem de dir a les dones, estem aquí, existim, som presents, i al tanto amb això, perquè hi ha moltes campanyes publicitàries que a mi em fan una mica de por, perquè et diuen, sí, nena, noia, tu pots, però quins referents estan posant? Ens estan posant a les números 1. Nosaltres intentem sempre explicar a les nenes que no cal ser la número 1, només cal ser feliç fent allò que tu vulguis fer. I en els nostres tallers hi ha dones que potser són tecnòlogues i van començar fent educació social, són matemàtiques, són enginyeres com jo, i l'únic que fem és exercir la nostra professió felices, contentes, i ja està. No cal aspirar a ser un premi Nobel, perquè al final també li estem creant una pressió innecessària a aquella noia. No li estem dient, tu pots, però sigues la millor. No, i no li estem dient res de tot això. Me'n recordo fins i tot una vegada que vaig anar a un programa de mentoria de la Universitat de Girona, de dones enginyeres estudiants d'enginyeria, i em vaig també quedar molt parada perquè hi havia una noia que estava estudiant la mateixa carrera que jo, quasi em fa una abraçada, i diu, és que no havia conegut mai un enginyer de mecànic, ets la primera dona que conec així. I dic, mare meva, és que si aquesta noia hem aconseguit que arribi a la universitat, però imagineu-vos, en aquell moment va ser feliç de conèixer-me. Això és el que hem d'evitar. Hem de crear també aquests referents, aquests models reals i vius i assolibles. També un apunt, nosaltres els convido a que visiteu també el projecte Dia de la Inventora. Precisament jo vaig tenir un curs circuit perquè el Dia de la Inventora se celebra el 9 de novembre, però és el Dia de l'inventor. Però se celebra en commemoració a la Heidi Lamar, que va ser una actriu nord-americana, però també una inventora molt gran, que va inventar el que ara és el Wi-Fi. Com pot ser que es digui el Dia de l'Inventor i que sigui gràcies a la Heidi Lamar, no? No, des de l'enginyera ho hem de canviar i hem de reivindicar el Dia de la Inventora. Hem creat una iniciativa amb la qual són l'alumnat des de 5è de primària fins a batxillerat FP que estudien dones inventores dels àmbits STEM, els estudien nois, noies, i després això quedarà com una base de dades de dones inventores perquè la resta d'alumnat d'on sigui ho pugui fer servir i donem llum i solucionem aquesta falta de referents que també hi ha en els seus llibres de text. Aquí també m'agrada molt aquesta iniciativa, segurament moltes de vosaltres la coneixeu, No More Matildes. També va néixer, i per això l'he posat avui arran d'aquesta setmana, de la Setmana de la Nena i la Dona en la Ciència, per reivindicar. Llavors, això es diu No More Matildes gràcies a la Matilda Jocelyn Gage, perquè ella va ser una activista dels drets humans i la que va, de les primeres, que va denunciar que molts descobriments, molts de treballs, molts de fites assolides per dones quedaven o amagades o s'atribuïen a homes. Anem justos de temps, jo us el deixo perquè és molt interessant que el mireu les que no el conegueu, aquest vídeo. És una iniciativa molt bonica. Deixeu-me dir-vos també que una cosa que em passa molt interessant quan vaig a fer xerrades i tallers, que els explico, sempre faig un espai de reflexió de tot el que estem parlant i perquè els faci pensar, els dic, va, dieu-me una científica. Sempre em diuen la Marie Curie. I quan els dic, dieu-me un científic, i em diuen, normalment em diuen l'Einstein, que em va de conya perquè els dic, molt bé, l'Einstein, perfecte.
i que coneixeu la Mileva Maric? I em diuen, ningú li sona de res. Dic, doncs mira, tot el Premi Nobel, tots els experiments, tot el que van descobrir va ser gràcies a que van fer un treball en equip i perquè un alimentava l'altre. Però, fixeu-vos, no? El Premi Nobel, tot i que els diners a l'Albert Einstein li va donar la seva dona, els diners del premi, de poca cosa van servir al llarg de la història, no? El mèrit se li ha atribuït només a l'Albert, no? Per tant, la Mileva Maric és una desconeguda i, en canvi, va aportar, si no igual, doncs, molt bona part dels descobriments, no? I, per tant, mereixedora igual del Premi Nobel. L'entorn educatiu, n'hem dit, també n'estàvem parlant, és importantíssim. Les persones que us dediqueu a l'educació, sigui des de la llar d'infants, a l'escola, sigui des de l'institut, a la formació professional, fins i tot a la universitat, hem de tenir molta cura amb el tema del que en diem la coeducació, no? Necessitem molta formació, molta informació amb com hem de coeducar. Coeducar vol dir educar en la igualtat, independentment del gènere. Llavors, això és bàsic. És bàsic perquè hem de proporcionar aquesta igualtat d'oportunitats. Per tant, tots els continguts, els materials, l'equipament, els mètodes d'avaluació, les eines, tot aquest entorn educatiu ha d'estar analitzat i passat pel filtre de, a veure, això és adequat, no és adequat. Per exemple, els contes que teniu, que poden haver-hi en una escola, hem de retirar tot això de la princesa, el príncep blau, no? Doncs mirar si tots els contes, per exemple, que els infants des de la primera infància estan mirant, contemplen, no? Contemplen aquesta mirada. També és molt important això que dèiem, els referents femenins. És molt important que, per exemple, és molt diferent un rendiment d'una nena si la seva professora és enginyera, se sentirà molt més identificada. Per tant, és això que us deia. Hem de fer aquests petits canvis perquè, mica en mica, que la igualtat esdevingui la naturalitat, que sigui la normalitat. L'entorn educatiu, a part, però, d'aquest aspecte més en tema d'igualtat, d'acord, que és igual de necessari, també el que us deia al principi. Necessitem que l'entorn educatiu tingui un nou enfocament educatiu, orientat, en desenvolupar les STEM, com us deia, transversalment, incloent totes les disciplines interrelacionades. Mira, ara estàvem parlant també del projecte Choice que us comentava abans. Ara s'està fent una formació també homologada pel Departament d'Educació que explica aquest projecte Choice. Com es fa? És una eina que els educadors i educadores podeu utilitzar a les aules i que mitjançant una sèrie de pràctiques, de recursos educatius, són exemples de com aplicar, de com portar a terme aquesta educació STEM integral que us comentava al principi. Molt bé. Sílvia, aprofito per dir que queden uns 10 minutets, si et va bé. Després faríem les preguntes. Genial, gràcies, Anna. Molt bé, doncs això que us deia, no? Com és aquest model? Hem de presentar a les alumnes les ciències, les tecnologies, l'enginyeria, les matemàtiques, d'una manera interrelacionada. A les dones, a les nenes, tenim la tendència a sempre voler saber el per què d'allò. Per tant, a una noia l'ajudarà molt si quan tu li estàs explicant una matèria en un entorn educatiu, doncs que li expliquis per què li servirà en el futur allò. Per tant, no hem d'explicar les ciències d'una manera abstractiva, sinó d'aplicació en la vida real. Aquest aprenentatge que estem fent avui a física, doncs després tu pots fer física o estudiar química, perquè després pots anar a treballar a una farmacèutica o aquí o allà. Doncs això és el que ajuda molt a la noia, aquest enfocament del dia de demà,
de què em servirà a mi estar estudiant això ara, no? Aquest aprenentatge experimental. Si podeu anar a fer visites, tot el que sigui experimentar, viatges al terreny, pràctiques que ajudin a inspirar i a promoure aquest interès, no? I principalment aquestes mentories que dèiem, no? És molt important captivar la seva confiança, activar-la, millorar-la. Això millora moltíssim la seva confiança i que elles creguin que són capaces per fer una carrera STEM. Llavors, això que us deia, l'exemple que us he posat del tongòfon. És un aprenentatge, un exemple que podem aplicar, sempre resoldre coses que és allà on, si ells ho han creat, ho han pensat, ho han hagut de resoldre, són reptes que llavors és quan tu realment adquireixes el coneixement. I sobretot, mai des de l'entorn educatiu posar limitacions. Tinc talleristes que els han dit no, tu matemàtiques és que no arribes perquè no tens excel·lents. No, això no ho hem de condicionar perquè pot aconseguir molt més una persona amb l'esforç i la voluntat que l'habilitat. Evidentment, si ets una persona, com us deia abans, tens un currículum acadèmic i tens més facilitats, doncs perfecte, genial, però mai limitem en base a les notes, perquè segurament us heu trobat persones en la vostra infància que dèieu aquest era un pingo i en canvi, ostres, mira com s'ha espavilat. Doncs això, aquests prejudicis que fem no els hem de fer. No els hem de fer ni a l'entorn educatiu ni a l'entorn familiar. Què passa amb l'entorn familiar? M'agrada això, de parlar de prínceps blaus ni princeses promeses. Doncs l'entorn és un limitant total. Jo us puc dir que jo vaig estudiar enginyeria perquè el meu entorn familiar m'hi va acompanyar. El meu pare, que va fer autoformació, es va espavilar, muntava circuits integrats i impresos i jo l'ajudava a posar que si el condensador, que si la resistència, l'ajudava fins i tot a soldar. I m'ho passava pipa, m'encantava fer allò. Per mi era com superdivertit. Per mi, la tecnologia i tots aquells xips i l'electrònica, si el meu pare m'ho convidava a fer, per mi era la normalitat. La meva sorpresa va ser el primer dia a universitat que jo anava mirant i deia, però per favor, on estan les noies, si som 2 o 3 aquí? Per tant, és molt important que les famílies no limitem, no condicionem. Encara ens trobem que fins i tot activitats gratuïtes, quan són de l'àmbit tecnològic, les famílies encara apunten més als nens que les nenes, sent el 50% de la població. Hem de trencar en relacionar, quan comprem joguines, per exemple, hem de trencar aquestes nostres pròpies actituds, aquestes creences que tenim i les expectatives, el que esperem, la pressió que li posem al nen o a la nena, si s'espera una cosa a una altra, d'acord? Hem de ser autocrítics, i a més un apunt aquí, encara el que us deia, quan estem en entorns desfavorables socioeconòmics, econòmicament, doncs encara és molt més greu. Ens trobem que els pares en masculí, en nivells socioeconòmics i nivell educacional superior, tendeixen a tenir una actitud més positiva i ajuden, per tant, a que les noies entrin en una disciplina STEM. Però, en canvi, quan estem en un estat socioeconòmic vulnerable, és quan les noies, en aquest cas, són més vulnerables i on hi ha aquesta doble discriminació pel fet de ser dones i pel fet, a més de tot aquest entorn que els hi posa barreres, d'acord? I bé, jo crec que més o menys ja era el temps que teníem per la conferència. Gràcies sobretot. Deixo de compartir i així us recupero. Moltes gràcies per el vostre interès en apuntar-vos. La veritat és que quan em van comentar que hi havia moltes persones apuntades, crec que és una bona senyal. També m'agradaria
que féssim autocrítica fins i tot això i que m'agradaria analitzar de totes les persones que estan apuntades quantes dones hi ha i quants homes, no? Perquè insisteixo, ens cal anar de la mà, ens cal anar de la mà i que els homes també facin aquesta autocrítica i que hauríem de ser, si som el 50% de la població, que si ara hi ha 58 persones apuntades, doncs que la meitat fossin homes i l'altra meitat dones, perquè ens hauria d'interessar per igual la igualtat. Llavors, Anna, no sé si hi ha alguna pregunta. Si podem obrir... Hola, sí. N'hi ha. A veure, comencem. Primer de tot, hi ha una companya que representa el Col·legi Oficial d'Infermeria de Girona que exposa una situació, fa una queixa, parla del problema que tenen en la seva professió, que és vocacional i és de dones, no? Que no és típicament d'homes, i fa una queixa que les dones que són investigadores i que publiquen investigacions se'ls està vetant per la impossibilitat de l'assoliment del nivell A1 i això no els permet participar en les decisions institucionals i ens explica com tot això intenten boicotejar. També ens explica que estan lluitant per la seva jubilació als 60 anys i com és que altres professions com policies, guàrdies civils, bombers sí que poden i elles no, i exposa clarament que hi ha un problema de visibilització d'estereotips de les professions majoritàriament de dones. Això per una banda. Llavors tenim la Margarita Artal, que preguntava si coneixes, Sílvia, projectes amb la línia d'enginyera, però que s'estiguin fent a nivell públic a les escoles. No sé si n'ets coneixedora. Vale, contesto primer a la primera. Justament aquest matí en la taula rodona també s'ha fet referència del tema de la infermeria. I també comentaven que, malgrat que encara s'associa al tema aquest que és vocacional, però que la vocació en aquest sentit, perquè es relaciona a la dona a que tenim un instint per cuidar a l'altre, que perfecte, és vocacional, però és que no depèn de les dones. També hi ha infermers i segur que molts homes també tenen la vocació per cuidar, no? I que, així com a les dones ens limiten aquests estereotips a nosaltres, també limiten a homes, no? En el sentit contrari. Però què passa? Així és com us deia jo que un home en un entorn, una dona en un entorn masculinitzat és qüestionada, un home en un entorn feminitzat és la bomba. Està considerat que realment està allà perquè és molt millor i fins i tot què passava? Aquest matí ho han comentat, els que van als congressos a parlar d'infermeria són els homes. Per tant, malgrat que el col·lectiu és de dones, qui està liderant són els homes, els que estan visibilitzant i, per tant, com deia ella, per diferents situacions i circumstàncies queda invisibilitzada aquesta tasca. I a nivell públic, que em comentaves la segona qüestió, hi ha el departament, ara no me'n recordo el nom, ara us ho diré, Eurecat, que sí que està treballant per també incentivar. I també hi ha l'STEAMcat de la Generalitat, que també està treballant molt amb les escoles. Són programes, hi ha unes escoles que estan apuntades en aquest programa, són les escoles STEAMcat, i aquí s'ofereixen molts recursos que també podeu trobar a la pàgina web de l'STEAMcat de la Generalitat per ajudar a les escoles a com jo puc implantar, soc mestra o soc professor, professora, què puc fer, aquestes activitats? Aquí també hi ha un recull de moltes bones pràctiques. Perfecte. No sé si la Meritxell també vol intervenir en algunes preguntes, ja diràs, Meritxell. La Lourdes Vidal ens explica que en el seu institut de secundària treballen i donen molta importància als STEAM i tenen un bon nombre
d'alumnes, en especial noies, que continuen en vocacions científiques, però detecten una minoria gran en vocacions tecnològiques, també amb noies. I ens pregunta, què recomaneu per revertir aquesta tendència? Perfecte. Mira, hi ha una cosa curiosa, que és que la tecnologia, la informàtica, a l'origen, quan va sortir, era informàtica, no? I hi havia moltes dones. La veritat és que hi havia moltes més dones que homes, però després li van posar la paraula enginyeria, i era enginyeria de la informàtica. I això va fer que aquí passés el que us deia abans, no? Ui, enginyeria, és que és molt difícil i jo potser no podré. Primer, aquest límit. I segon, que clar, va passar que era una professió en el seu moment, als anys 90, que, ostres, era una necessitat, va ser un boom. Per tant, hi havia molta sol·licitud, molta demanda de persones informàtiques. Clar, aquí atribuïm que ha de portar el sou a casa, a l'home. Per tant, l'home va anar cap aquí. És a dir, ostres, és una professió on es guanya diners, jo vaig cap allà i jo vaig estudiar. En canvi, la dona encara hi ha l'estereotip que, sí, hem de contribuir econòmicament, però el pes l'ha de portar l'home. Així és com us deia, també jo em trobo, encara avui en dia, compartint amb mares, no és que em demano reducció, no? Això de les superwomans, que hem de ser les superwomans, hem de treballar, hem de demanar reducció per ser bones mares, i dic, però no té millor, i no us ho podeu combinar? No es parla això, i es dona per entès moltes vegades que és la dona que s'ha d'agafar la reducció, no? És el que us deia de la corresponsabilitat. Llavors, amb el tema de les noies, fantàstic que hi hagi aquestes noies que interessades. Llavors, el que seria... Nosaltres, per exemple, tenim un projecte que es diu Vesteix Tech, que unim la tecnologia amb l'art, per exemple. És tecnologia vestible. Llavors, el que busca la noia, per acabar-la de, diguéssim, que li agradi la tecnologia, és enfocar-la en coses que es trobarà o que podrà fer el dia de demà. Ostres, mira, podràs dissenyar apps, podràs dissenyar, doncs això que us deia, per exemple, incorporar tecnologia a la moda i treballar en el món de la moda, per exemple, coses on ella vegi que el món li atrau i que vegi que serveixen per a alguna cosa. No estudiar informàtica per estudiar informàtica, sinó, estudia això perquè podràs ser i podràs fer tot això. Jo crec que és un bon enfocament que podeu fer des de la docència, el professorat. Ok. L'Eva Blanco, aquesta pregunta que t'acabo de fer, deia és que la tecnologia és residual a les escoles, a primària gairebé res i secundària en molts casos opcional. I relatava que és un dels principals problemes. Llavors, la Núria Julià creu que l'alumnat ara estudia el que realment vol ser de gran i creu que deixen de banda pensar en professions masculines i femenines. I fa com una pregunta, no? Si tu creus, Sílvia, que deixen de pensar en les professions masculines i femenines i que només es centren en el que volen ser de grans? Mireu, jo vaig tant en les escoles i faig tallers des de primer de primària i acabo amb secundària, batxillerat. I realment, les respostes que tenen les noies quan estàs en aquestes primeres edats és que ja els hi fas preguntes i és que s'amaguen fins i tot les noies, no? Quan són grans, i és que perden com aquesta confiança quan els hi pregunto què és l'enginyeria i per què no les dones no estudien enginyeria, no? Jo ho veig, els estereotips van cada vegada pesant com més grans es fan. Llavors, jo crec que no són lliures, estan marcats per tots aquests estereotips, clixés que els anem traspassant la societat i condicionen. Inconscientment fem moltes coses en el nostre dia a dia que condicionem els nois i les noies. I per això us deia, hem de mirar a petit, no? Què estem fent en el nostre dia a dia com a mares, pares, educadors, etc. i anar trencant tot això. Molt bé. La Montse pregunta si avalueu d'alguna manera l'impacte que tenen els vostres tallers i xerrades en els centres educatius, és a dir, si podeu quantificar qualitativa i quantitativament
si tenen un impacte en el futur dels nois i noies. Perfecte. Mira, nosaltres l'impacte l'avaluem, analitzem la satisfacció que tenen tant els infants com també el professorat. El que passa que ens costa molt el que us deia, poder actuar de manera seguida, perquè, clar, per desgràcia, moltes vegades anem molt a nivell puntual, anem a fer un taller aquí, anem a fer un taller allà. Llavors, per això us deia, s'ha d'apostar, s'ha de posar recursos econòmics, materials, per poder fer aquests programes. Ja no tallers, ja hauríem de fer programes educatius i, principalment, on sí que impactaríem seria el que us deia, d'incloure aquesta tipologia, aquesta manera de fer que fem en els tallers, aquest aprenentatge STEM integral, en el dia a dia de les escoles i dels instituts. Per exemple, ara estic fent un extraescolar STEAM social, que per les famílies és gratuït, i, esclar, jo en aquesta mainada els vaig veient cada setmana. Llavors, l'impacte i la confiança que tu generes en aquell nen-nena té molt més impacte que no fer actuacions puntuals. Llavors, la resposta és ho valorem, però no tenim l'impacte, no tenim el prou impacte que voldríem aconseguir perquè ens falten aquests recursos, ens falta aquest recolzament. D'acord. La Raquel et pregunta, en sectors eminentment masculinitzats, com poden les empreses atraure talent femení en la línia d'introduir discriminacions positives en els processos de selecció? Mira, amb molta formació i molta informació. Nosaltres, per exemple, també actuem, com us deia, a les empreses i aquesta també és important, analitzar això. Llavors, nosaltres fem programes, per exemple, de mentories, fem programes de xerrades, de formació de lideratges, per exemple, d'apoderar a la dona que pugui dins l'empresa aprendre a liderar, que tingui aquesta confiança, però dins de l'empresa. Formacions i el que us deia també de les mentories. És important també l'acompanyament que la dona sigui acompanyada també tant d'homes com de dones, que els homes i les dones agafin també el rol de, molt bé, voleu, les empreses us esteu adonant que us falta el talent femení, que no sou tan competitives si no teniu dones, per tant, no sou millors si incorporeu la diversitat, com us deia, doncs aposteu. Cal fer formacions, cal fer xerrades, cal fer workshops i tota aquesta mena d'accions per d'alguna manera, això, anar trencant tots aquests errors que fem en el dia a dia i, evidentment, a dins l'empresa. Perfecte. La Mari Carmen fa una reflexió y diu: los estereotipos de género reflejados en los medios de comunicación son interiorizados por las niñas y afectan en el modo en que se ven y se ven a los demás. ¿Para cuándo sèries on les nenes estudiïn graus STEM? Que està molt bé aquesta reflexió de trobar referents també amb sèries, pel·lícules, amb el format audiovisual. Totalment d'acord, totalment d'acord. Mira, això del Big Bang Theory, sempre dic que ha fet molt de mal, perquè això que dèiem també de la cultura nera, és fatal aquesta sèrie perquè està dient l'home és l'intel·ligent, la dona és la guapa però la tonta, Llavors, és com que no, però també hi ha un altre problema aquí, que és que si ets un crac o ets molt intel·ligent, has de ser friqui i has de ser raro, Llavors, aquesta, evidentment, té raó. Els mitjans de comunicació tenen un aspecte clau, també amb la promoció de les STEM i de trencar tots aquests estereotips. Clar, és que si tu veus una pel·lícula i veus un informàtic que està en un soterrani menjant fast food, el tio deixat i tal, i dius, hòstia, jo estudiaré informàtica per ser això, passo, estarà a la universitat ple de tios friquis, Clar, és que l'atracció a una dona a estudiar informàtica o programació, clar, no ajuda, Llavors, evidentment, és que fins i tot els anuncis de televisió, qui té el problema sempre és la dona, I qui ve a solucionar és el tècnic, ja està, fes això, fes allò, te mesuro la humitat, o fins i tot
utilitza això, no? Sempre el qui dona la solució és l'home. I cal canviar-ho, això, és molt important. La Marta, i quasi seria l'última pregunta, comenta que hi ha un altre aspecte que està passant, que és l'expulsió de les dones que arriben a la tecnologia. Després de tot, i donat que no es troben d'alguna manera pertanyents a aquest món. És a dir, teniu identificat aquest efecte, l'expulsió de les dones que arriben a la tecnologia i accions per evitar-ho? Suposo que no sé si es refereix a l'àmbit universitari o professional. No especifica. Vale. Hi ha molt d'abandonament també, no? D'això, de dones que arriben. També, quan us deia, aquest enfocament pràctic és necessari també que sigui a la universitat, perquè la noia li agrada més o perquè, diguéssim, la incorporem, li atragui a estudiar tecnologia, necessitem que sàpiga el per què. Per tant, perquè no hi hagi aquesta expulsió de la dona o que abandoni estudis tecnològics, sigui FP o sigui a la universitat, doncs cal això, cal més aportar-la a el que serà el seu futur laboral. I de la tecnologia, si es refereix en el món professional, llavors entenc que, no sé ben bé a què es referia en aquest sentit. Vale. La Mari Carmen també ens ha preguntat si podries facilitar els estudis d'Everis i els anàlisis dels llibres de text, per favor. Sí, i tant. De fet, el dels llibres de text és un estudi de la Universitat de València, que ho tenim publicat a la web nostra. El que passa que fa temps, està en el bloc de notícies, si vas tirant enrere, en allà hi és. I el d'Everis, doncs, sí, el podem enviar tot això després, a totes les persones que s'han apuntat, si volen. I tant. Vale. Doncs fins aquí una mica les preguntes. També, Digues. Perdona, també hi ha un estudi que a mi m'agrada molt, que es va fer, desxifrar el codi. És un estudi que està superbé, l'ha fet l'Organització de les Nacions Unides, amb l'objectiu dels 17 objectius del desenvolupament sostenible, i van estudiar això també, el per què no hi havia dones. És un estudi fantàstic, és molt extens, us recomano que us el mireu, dona un munt d'informació i realment està molt ben fet també perquè ho estudia també a nivell europeu. Llavors també, si voleu, també l'annexem com a informació a mirar. Vale, perfecte. Doncs, Sílvia, si et sembla, passo un moment la paraula a Meritxell. Perfecte. Moltes gràcies a totes. Jo crec que ha estat... Gràcies, Sílvia. Gràcies a totes les assistents que a les 8 del vespre d'un dijous esteu encara connectades. Jo crec que ha estat molt, molt, molt interessant veure totes les reflexions que ha portat la Sílvia més enllà del projecte, però jo crec que són reflexions que entre totes ens fem i que també han aparegut en el xat. Jo crec que és molt rellevant que comencem a plantejar-nos com podem dur a terme la transformació feminista i com d'imprescindible és, perquè sabem que les desigualtats de gènere, les desigualtats estructurals fan que no només la nostra societat perdi talent, sinó que les dones vivim vides en pitjors condicions. I, per tant, quan parlem de l'accés de les dones a determinades professions, parlem de com donem valor i de com reconeixem les aportacions de les dones en determinats sectors. És a dir, el que comentaven del Col·legi d'Infermeria, és a dir, les professions vinculades a les cures són professions que estan socialment molt menys prestigiades, perquè allò que regalem les dones, que és el treball de cures, el treball de cura de la família, el treball de cura de la casa, el treball de cura de l'entorn, com que ho regalem per mandat del patriarcat, teòricament ho regalem per amor, s'associa a la nostra obligació i, per tant, no té valor econòmic i no té prestigi social. I si les infermeres us sentiu així de maltractades, imagineu-vos les treballadores, les educadores socials o les psicòlogues o les pedagogues o les mestres.
i altres professions com les treballadores familiars que cuiden persones a casa, com de poc valorades se senten i com de poc valorades les valorem entre totes. Per tant, quan parlem no de canviar aquests rols, de com les dones accedim a determinades professions i com els homes accedeixen a determinades professions, vol dir com canviem els rols de poder i de prestigi, de relació, i com fem que aquestes professions responguin a les necessitats que tenim totes. Perquè hem d'insistir cada vegada que puguem. Quan només hi ha homes blancs, heterosexuals, cis en un lloc, allò que produeix aquell entorn no té en compte a més del 80% de la població. I això és així. És una evidència empírica. Si no ho dic jo, Meritxell Benedí, això és una evidència empírica que les sociòlogues, politòlogues, historiadores, infermeres, metgesses, totes les professions que vulgueu, que han treballat des d'una perspectiva feminista i des d'una perspectiva de gènere, han demostrat empíricament. Per tant, és absolutament necessari continuar-nos reivindicant i és absolutament necessari que ens continuem trobant, que continuem generant aliances i que continuem acompanyant-nos perquè tinguem marcs normatius, però també tinguem marcs d'acció en el que fem que aquestes coses passin. Per tant, escolteu, moltíssimes gràcies a totes. I no sé, Anna, si acabem de tancar amb la Sílvia. Sí, jo volia dir exactament el mateix. Gràcies, Meritxell, gràcies, Sílvia. No sé si vols fer algun tipus de cloenda, Sílvia. Ha estat molt bé. Gràcies a vosaltres i jo em quedaria només com amb una reflexió general per a tothom, no? De dir, a vegades és la sensació de, bueno, això no va amb mi, no? Perquè no, va amb tu, va amb tothom. És el que us deia, no? Des del nostre dia a dia, el nostre entorn, segur que podem canviar coses, no? I sempre dic que els petits canvis són poderosos. Llavors, a poc, no ho aconseguirem d'una generació a l'altra, no? Però hem d'anar fent. Jo sempre els dic als nens i a les nenes, ei, que sou el futur, i vosaltres heu de canviar moltes coses. Nosaltres ens n'hem adonat, però vosaltres ja heu de continuar, no? Llavors, em quedaria amb aquesta reflexió, que hem de ser autocrítics i lluitar entre tots i totes per la igualtat d'una forma activa. D'acord, doncs reitero moltes gràcies, Meritxell, moltes gràcies, Sílvia, a tots i totes les participants. I aquí finalitza la jornada Les dones estem en minoria. Moltes gràcies, Anna, i moltes gràcies, Marta, i a l'equip de l'ICD Girona que heu organitzat aquesta jornada i ha estat molt, molt bé. Genial. Moltes gràcies. Cuideu-vos molt. Adéu-siau. Gràcies. Adéu.